primer el paisatge, per exemple, veure el conjunt, per a després poder anar acotant i baixant, canviant d'escala. I com tot aquest tipus d'excursions, canviar l'escala de la mirada és molt interessant. No és una excursió botànica, no és que anem a buscar una orquídea concreta a veure qui la troba i no sé què. És una excursió etnobotànica. Per tant, de com les persones han influït al llarg de segles en el paisatge, en la composició florística, que hem influït a través de moltes coses, plantes introduïdes als incendis, les urbanitzacions o el que siga. Estem sempre modificant. El paisatge mediterrani és un paisatge molt modificat. Hi ha pocs llocs on puguem dir que no hem arribat els humans i a més durant segles. Hem abancalat, a lo millor, hem transformat els cursos dels rius, dels riuets o del que siga, o dels rierols. Hem regat, hem cremat, hem fet cases, hem fet séquies. Tot això ha configurat un paisatge que, encara que siguin en comarques molt aïllades, com esta, per l'orografia, me referís, aquesta pressió ha sigut constant, continu. Però sobre un substrat que és el substrat de la vegetació mediterrània. Una vegetació que això és el primer que hem de mirar. Estem en hivern, estem en desembre. I observarem que tot està verd. Tot està verd. I ara, a més, veurem moltes flors precioses, meravelloses, fantàstiques. Cosa que trenca, és una mena de canvi brutal respecte a les concepcions que la gent sol tindre per influència, per mala influència, dels llibres de text, dels programes de televisió, quan diuen que quan arriba la tardor tot canvia, les fulles es cauen o han canviat de color. Veritat que sí? La natura es mor. On estan els canvis de colors de les fulles? On estan les fulles en terra? On està aquesta mort de la natura? Això és la influència dels qui, han avançat més en termes de difusió de paisatges i demés, que és centre Europa, i que la seva visió és la que és, no passa res. El que passa és que en ocasions, acríticament, hem agafat aquesta visió, l'hem dut aquí i ho hem dit en veu alta davant de públic, davant d'alumnes i tot, i ens quedem tan amples. És que en la tardor les fulles perden la clorofil·la, canvien de color, se cauen en terra i tuitxes. Doncs vale, amén, perquè és que si no me suspendran. I jo diré coses que no són certes. Mirar les coses tal com són, tal com estan, mirar-les també històricament i en context, és una mena de canvi de paradigma respecte a l'ensenyament tradicional. Mirar, tractar d'interpretar, canviar les preguntes, trobar noves respostes i les noves respostes s'aturan a noves preguntes. Per tant, primera cosa, un paisatge verd, mediterrani, amb taques de colors florals, fins i tot en hivern, perquè aquí l'estació difícil, l'estació dura, l'estació que sí que fa canviar molt del paisatge, és l'estiu, no l'hivern. Aquí les plantes pateixen no pel fred, sinó per aquesta combinació d'excessiva temperatura i falta quasi absoluta de pluja. Això suposa un estrès terrible. Aquest és el moment dur. I el camp en aquest moment, inclús, zones de descampats i de més, està agostat. Erm. Pràcticament mort. Alerta. Dic pràcticament des del punt de vista de la visió superficial.
baix està tot ple de bulbs, de rizomes, d'arrels engrossides, de tubercles, de tot. Però l'exterior, res. Per tant, canvi. Ara, a poc anirem veient també alguns dels components d'este paisatge tan resistent, perquè esto, en el fons estem veient un catàleg de maneres de resistir a l'estrès estival. És el que estem veient. Cada planta representa una solució al gravíssim problema de l'estrès hídric de l'estiu. I després, a més, algunes aprofitaran esta època perquè hi ha menys competidors i demés, tindran potser insectes que trobaran unes plantes que s'han adaptat a ells per a florir en hivern i oferir-los el nèctar, oferir-los aliments, oferir-los tal igual, el refugi, i que també això ens donarà aquestes taques cromàtiques tan boniques que també anem a veure. Sí? Continuem?